10 són les comissions que planten enguany en categoria especial. Florida Portatge intentarà revalidar aquest primer premi aconseguit l'any passat amb un monument obra també de Pere Baenes, que té com a colofó una gran rosa dels vents a 20 metres d'altura, una obra arquitectònica arriscada on no falta la crítica en cadascun dels punts cardinals d'eixa rosa. Voluminosa i colorista és la del polígon de Sant Blai, una foguera de contrastos amb la llum i les ombres de la societat, la sexualitat o generacionals. Paco Giner aposta per un estil més alacantí amb un predomini de les línies rectes que ajuden a omplir l'espai en què es planta este monument. Els encanteris i la màgia protagonitzen la foguera La Ceràmica. La història d'amor de Lady Halcón ha inspirat en este cas Palacio i Serra per a crear un monument de dos cares, on es jutgen i s'alaben tots els personatges de la vida social i política que ens han encantat o desencantat enguany. El déu Tritón domina des de les altures la de Florida Plaça La Vinya. Als seus peus, els 4 elements que ens recorden la importància de cuidar el planeta i apostar per la sostenibilitat i les energies renovables. Una reflexió que també trobem a la foguera de les Carolines Altes. Vicente Chabeli aposta per renaixer de les pròpies cendres, igual que fan les fogueres cada any, per a intentar canviar un planeta que, si no cuidem, anirà morint amb els anys. A Baber, els antigons han despertat amb la ressaca emocional del premi aconseguit ahir. Tenen la millor foguera infantil de categoria especial i esta vesprada aspiren a fer doblet. Per això, la seva aposta és esta foguera amb gran remat floral. Sentimental és obra de l'artista Paco Torres, que s'estrena en categoria especial i que ja han renovat per al 2024. Un debut que ve acompanyat de gran esforç de la comissió per arribar als 82.000 euros de pressupost. La base de la fotogènica dona que actua de figura central està partida en dos per a parlar dels sentiments, de l'emoció a la tristesa. Pere Santaeulàlia torna a Alacant per a plantejar les dos cares de l'amor, les dos que té esta foguera de Sagrada Família, la més dolça, amb tons clars, en què enmarca més el ninot indultat d'enguany, i la més dolenta i oscura, que fins i tot tira fum. L'únic artista alacantí que planta en secció especial ho fa així a Hernán Cortés. Javier Gómez signa una foguera d'autor inspirada en l'estil de Ramon Marco i Gastón Castelló, que parla del temps. David Sánchez Llongo xafa Alacant amb la millor targeta de presentació possible. És el flamant guanyador de les Falles de València i ara amb Diputació Renfe vol fer-se. També amb l'or estes fogueres 2023. Elemental és la seva proposta. L'abraç entre el foc i l'aigua al voltant de la lluna d'estes dos preciosistes figures és magnètic. Sedueix el visitant que encara ha de descobrir l'altra cara de la foguera dedicada a la intel·ligència artificial. I l'última parada la fem a Sèneca Autobusos. Toni Pérez i José Gallego fan poesia amb el disseny de Carlos Corredera. Ens deixen veure el bes dins de la figura central que juga amb l'equilibri i reten homenatge als poetes. Si el ninot de l'exposició fou Lorca, avui també trobem Miguel Hernández Estellés o Ausiàs Marc. Ara sí, totes enllestides i abans del veredicte, l'enhorabona als artistes perquè aconsegueixen captivar totes les mirades.